Hola! Ja comença el directe d'avui i avui estem en casa, en els joguets. Esta és Marina. Així està ella, jugant. Així està. El seu andador, en un saquet per a guardar cosetes. Té joguets pues, de tot tipus. Li encanta paperets, arrugar-los i tal. Peluchos, un teclat, botons. Ahí estan els blocs, que és el seu joguet favorit d'ara. Així tenim la gosseta, un altre joguet per a practicar a no pessigar, sinó acariciar. L'alfombra, la típica alfombra de carretera. I bueno, volia parlar-vos del xupló, el pupo, xupete. Els divendres volia dedicar-los a parlar sobre algun tema de criança, de bebès, de maternitat, perquè els divendres solc anar al grup de lactància, com us vaig dir el divendres passat. Per tant, això, els divendres tinc el cap jo en aquestes coses. El que avui no anirem perquè està plovent, per això no m'he eixit tampoc a ningun lloc i fem el directe des de casa. Bueno, dir-vos que ahir vaig començar a pujar els directes a YouTube, una vegada, no en directe, sinó una vegada ja se fan, per a que queden ahí, per si algú vol veure-los, o això, el que dia jo ahir, per a riure'm d'ací 10 anys de les tonteries que dia ara. Sempre vos recomanaré, jo i tot el món que comuniquem alguna cosa, que no vos cregueu tot el que llegiu o tot el que vos conten, sempre contrasteu informació, perquè el que jo diga no va ser només això, o sigui, no és que no siga cert, sinó que pot ser una informació incompleta i se pot malinterpretar, per tant, no vos cregueu tot el que llegiu, sempre n'hi ha que contrastar. I bueno, això, anem al tema sobre el xupló. A veure, per què volia parlar sobre això? És típic quan una dona està embarassada, no? Encomanar xuplons que tinguin el seu nom, el nom del bebè, regalar-los la cadeneta esta que pinxa i s'enganxa, que té el seu nom també, i tot molt bonic, tot molt bonic. És un regal típic que se fa i és quasi com que és lògic que el bebè tinga el seu xuplo. I quan a mi, per exemple, me pregunten «I Marina no porta el xupete? No porta?» No, ens regalaren un. El provàrem una nit que seria alguna crisi de lactància i tal, i no el volia. Ella, clar, jo li dono pit. Per tant, parlant-ho en el grup de lactància i buscant informació, veurem que el xupló és un invent recent i realment el xupló respon a una demanda d'una necessitat per a les persones que no donen pit, sinó que donen el biberó. Per què? Perquè els bebès tenen un reflexe de succió que serveix per a garantir la producció de llet. El pit s'ha d'estimular per a que produïsca llet i s'adapta a la demanda del bebè. Per tant, el bebè té aquesta necessitat de xuplar. Encara que estiga dormidet o encara que no tinga gana, té aquesta necessitat de xuplar.
és algo instintiu per a assegurar-se el seu aliment. Per tant, però què xuplar? Xuplar el pit? O sigui, de vegades és incòmode, perquè jo, per exemple, a vegades no he pogut fer altres coses perquè ella està enganxada a mi com si fos part de mi. Però és que realment els bebès, fins que no són més majors, no se donen compte que no són part de la mare. Per tant, per a ells és natural estar al braç i estar agarrats al pit. Els dona seguretat, els calma eixa necessitat, eixe reflexe, i damunt afavorim que la glàndula mamària fabrique el que té que fabricar, que és la suficient llet com per a tindre el bebè alimentat. Per tant, compaginar lactància materna en xupló és difícil. És difícil perquè podem caure en l'error de gastar-lo en excés per comoditat, per el dia a dia, per deixar-nos dur per les faenes del dia a dia i poder fer perillar la producció de llet i una lactància satisfactòria, que el bebè vagi guanyant el pes, que no es quede en gana, que li agrade estar mamant. Jo sé que en molts casos no se pot i cada família s'organitza com pot. La cosa és això, és tindre la informació, que no se doni el xupló perquè és lo lògic, perquè és bonico veure-lo en el xupló ahí, n'hi ha xuplós hasta de disseny. I això, xuplós personalitzats i tal. Per tant, no, és per això el que volia comentar, que no n'hi ha que caure en un excés de gastar-lo. Una cosa que m'agrada, que me va cridar l'atenció quan Marina era xocoteta en les seues primeres falles, era que en falles, en la cremada de la falla infantil, n'hi havia pares que aprofitaven per a convollar els xiquets i xiquetes d'això, 2, 3 anyets, a que se desferen de xupló, el tiraren a la falla i el cremaren. Me pareix poc ecològic, però me pareix una manera, un ritual prou efectiu i bonic per a llevar-se damunt d'aquest costum, no? Què és, carinye? I això, d'això volia parlar avui. D'ací un ratet tindreu el vostre... Ui, què passa? Què passa? Què passa? Ja vols jugar amb mi? No? Què vols? Sí? Claro. Ells no saben que tenim altres coses que fer, no saben que són independents. Diu, I això. Mos despedim i mos anem a jugar, que fora plou i no podem eixir. Vinga, fins un altre ratet. Adeu. Digues adeu, Marina. Adeu. No? Què dius, Marina? Què dius? Adeu.